L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollós, ha fet balanç dels 2 mesos d'estat d'alarma. Doncs jo crec que individualment i col·lectivament hem après a agafar-li respecte a aquest virus i per tant el que totes les actuacions que la gent ha anat fent ha tingut un resultat. I aquest resultat és doncs, que avui a Martorell, doncs, dades d'ahir, crec que al Sagrat Cor hi havia 30 persones i 31 o 32 persones ingressades, parlo de memòria, a l'Hospital Sant Joan de Déu hi havia 8 persones ingressades i a l'Hotel Salut les 2 últimes persones que van ser se'ls va donar d'alta i per tant ja no tenim ningú a l'Hotel Salut. La responsabilitat és de tots i totes. La gent de Martorell ha fet les coses molt bé durant el confinament i en la desescalada majoritàriament també ho estan fent bé, però hi ha grups de persones que no ho fan bé. L'ús de mascaretes en espais públics. Jo crec que és bàsic per una raó fonamental. Aquest virus només es contagia a través de la saliva. Això què vol dir? Que si jo porto mascareta i la persona que està interlocutant amb mi porta mascareta, encara que no tinguem la distància de seguretat, no passa res perquè tenim mascareta tots dos. Estem protegits. Molta precaució en les fases de desescalada. Sí, jo vull sobretot que transmetre un missatge d'optimisme, és a dir, que mica en mica ens anem sortint, però per altra banda també recordar que el virus encara hi és. I el virus hi és, i està entre nosaltres, i per tant el que hem de fer és ser conscients de que el virus hi és i prendre totes les mesures de seguretat que calen. Individualment, no cal que ens ho imposin. Si ens ho diuen, doncs també, però pensem en nosaltres. Hi ha coses que són molt fàcils. Et diuen, això es transmet per la saliva. Bé, doncs protegim-nos. Si tots anem protegits, és impossible que el podem transmetre. Si ho fem bé, com dic sempre, junts ens en sortirem. Una ciutat que mica en mica es prepara per la nova normalitat.